Ara els proposem una visita a la presó de Brians 2 per veure com els interns parlen de religió. És una part de la seva vida que pot ajudar-los en la reinserció, però l'espiritualitat és la gran oblidada de les eines que poden servir perquè no tornin a cometre els delictes pels quals han estat condemnats. Arrenquem amb la Mostra Espiritual de Cinema de Catalunya, que ens explica Mireia Prats. Per un dia, l'auditori de la presó d'homes Brians 2 es converteix en un cinema on els interns veuran Déu meu, què t'hem fet? Una pel·lícula que, en clau d'humor, exposa el drama que viuen uns pares catòlics quan les seves filles es casen amb un musulmà, un taoista, un catòlic africà i un jueu. ¿Y por qué no le bautizáis, eh? A lo mejor más adelante Benjamín está encantado de ser católico. És la tercera vegada que el Festival de Cinema Espiritual passa pel·lícules aquí a Brians 2 i sempre s'ha omplert l'auditori. L'activitat és voluntària i ara, després del passi de la pel·lícula, toca el debat. Però da a entender la pel·lícula de que hay personas que siempre se merecen una oportunidad, ¿me entiendes? És una activitat que contribueix a la reflexió, per un cantó, i després facilita una mica aquest camí que és difícil de transitar cap a un canvi personal, no? Els agrada molt i, a més, després genera molt de debat. Treballem transversalment tot el tema interreligiós. Els educadors asseguren que el fet religiós ajuda molts interns a mediar els conflictes personals i entre companys. Als centres penitenciaris hi ha desenes de confessions religioses que conviuen amb respecte. Tothom té l'oportunitat de pregar a la seva manera i això els ajuda. M'ajuda a controlar-me de cosetes, per exemple, consumir més coses de drogues i aprendre més coses. De ser una mica, per exemple, un home honest, saps què et vull dir? Porque una persona que sea religioso parece que no, pero pensamos siempre en cosas positivas, en cosas buenas, en cosas agradables, no pensamos en el mal. El Festival de Cinema Espiritual està fent projeccions de pel·lícules a totes les presons de Catalunya. Mireia Prats, TV3, Centre Penitenciari de Brians 2.